entrar al tema, que és cultura, perquè el cinema és absolutament cultura, doncs entrarem a altra cultura, que és la lectura. Allò de, que és molt important, els llibres, llegir, però no amb tablet, amb paper, i olorar-los, com jo faig. Què tenim? Tenim un llibre meravellós que es diu Un resplandor inesperado, de Ricardo Fernández, que el Ricardo ja el tinc aquí assegut, que ens parlarà d'aquest llibre tan fantàstic. Què tal, Ricard? Bon dia, Helena. Com estàs? Estem bé. Molt bé, me n'alegro. Gràcies per la invitació. Un plaer. Un llibre sobre relats de transformació espiritual que, a més, està basat en fets reals. Així és. Explica'm quin tipus de relats trobem aquí en el llibre. Sí, el llibre té 21 relats. Tots tenen, com els protagonistes, viuen una experiència. Aquí no hi ha fantasia ni imaginació per part de l'autor, sinó que tots són fets reals. I de què es tracta? Quin és el fil conductor d'aquests 21 relats? Doncs seria el títol i el subtítol del llibre, no? El títol del llibre, com bé has dit, Un resplandor inesperado. Per què poso un resplandor? Perquè en totes aquestes històries, als protagonistes se'ls hi presenta, se'ls hi apareix a la vida, una claredat nova. Una petita llum. O una gran llum, depèn. O una gran llum que il·lumina una part de la realitat, tant interior com exterior, d'una manera que normalment no els havia passat i normalment no passa. Passa, però poques vegades. És a dir, hi ha un resplendor, una claredat nova sobre el que és la seva pròpia vida interior o fins i tot alguna part de la realitat exterior. I és inesperada, resplendor inesperado, és inesperada perquè també és comú als 21 relats que els seus protagonistes no van a buscar una experiència. No estan en camí de que els hi passi alguna cosa. No estan fent ni meditació, ni estan fent un viatge iniciàtic, ni estan llegint un llibre, ni estan pensant per veure si troben alguna cosa nova. Tot això és fantàstic, però no és el cas. Sinó que estan fent activitats, diríem, comunes, senzilles. Estar cuidant un malalt, estar despertant de dormir, estar en un camp de concentració cavant, estar en un moment en què surts d'una inquietud i et comencen a passar algunes coses, coses comunes que no han anat a buscar el que els hi va a passar, el que els hi passarà després. Per això es diu inesperado. Però què pot ser? Un canvi de pla? Perquè quan em comentes és que li passa una cosa... Clar, coses poden passar moltes. Sí. Coses poden passar que jo tingui pensat anar a la platja i de sobte per alguna cosa acabi anant a la muntanya. I tant que sí. O aquell algú pot ser que jo estic, no ho sé, fent una de les activitats que comentaves i que de sobte m'apareix una llum i m'apareix algú. Per on anem aquí? Pel canvi de plans o per l'aparició d'algú? Sí, els 21 relats es podrien agrupar en tres tipus d'experiències. Unes serien que de sobte el protagonista, la protagonista, té com una comprensió major súbita, repentina, d'alguna cosa de la seva pròpia vida. Una comprensió més gran. I una comprensió que no és fruit d'estar pensant i donant voltes, sinó que de cop i volta és com un llampec. Com una inspiració. Com una cosa que arriba i molt profunda. Una. Dos, sincronies. És a dir, coincidències significatives. Allò que difícilment s'ha de ser molt dur per dir, això ha sigut una casualitat. Mira, ara et posaré algun exemple. Clar, és que casualitat... Ara et posaré algun exemple. Coincidències significatives. Allò que algú va explicar que eren les sincronies en què la causa i l'efecte no queden clars, però succeeix. Sí. I, per últim, hi ha un bon grapat d'aquests relats en què es produeix una visió. Una visió que pot ser interna, per tant, diríem amb els ulls tancats, però veure coses externes, o una visió fins i tot externa, alguna cosa que està davant d'aquests ulls que miren i normalment veuen el que comunament veiem la majoria, però en un moment donat passa alguna cosa. Això ja seria el tercer grau més superior dels relats. Vols que et posi algun exemple del llibre? Sí, perquè, per exemple, hi ha una història
que és una de les històries, és un malalt que veu el seu amic que ha mort. Mm-hmm. Això seria el tercer grau? Això seria el tercer grau. Estem parlant... Ah, amb titulació, doncs. Sí, eh? Amb titulació. Aquí estem parlant d'una història d'un home que treballava en una mina, va tenir un accident molt important. Estem parlant dels anys 30, sí. La penicilina encara no funcionava, mm-hmm. les coses, la medicina pues, no havia evolucionat tant, i ha d'estar al llit. Per poc camina amb la seva filla petiteta per la casa, fan un petit passeig. Dic la seva filla perquè és la que, aleshores, amb 4 anys, i després, amb 80, a mi em va explicar wow. la història directament. No? Clar, això parlarem, com han anat recollint sí. les històries. I tant, i tant. Mm-hmm. Bueno, el cas és que finalment es posa pitjor i ja no surt de casa, sí. està al llit, el cuida la seva esposa, la filla, etcètera, no? I aleshores, en un moment donat, sent com repiquen les campanes mm-hmm. de l'església. Repiquen a morts, repiquen a morts. I justament fa dies que un amic seu no el visita, que era habitual en visitar-lo. Ah. La seva dona li amaga que el que ha passat és que el seu amic, que el visitava sovint, sobtadament ha mort. Però li amaguen per no alterar-li Clar, la seva salut. Clar, perquè no es posés pitjor... Etcètera. Aleshores, a continuació del relat, es produeix, per part del malalt, que era una bona persona accidentadíssima que no sortia de casa, es produeix una visió amb els seus ulls que desmunta el que diem l'espai físic. És a dir, veu alguna cosa que està més enllà. Mm. Veu el seu amic i el veu amb els seus ulls, quan tots li han dit que està bé, però que no pot venir a visitar-lo. Ah. En el relat es dona algun detall més. Això seria el grau superior d'aquestes històries. Però totes són importants. En el terreny de la sincronia, vols que t'expliqui alguna cosa? En el terreny de la sincronia, de les coincidències molt significatives, agafo una, a l'atzar, un fragment d'una, el relat titulat El secreto de Caronte. Mm. Un home de mitjana edat, que se li ha mort el pare, amb qui tenia una bona relació, i fa molt poc que se li ha mort. Poc temps després, està amb la seva dona i amb el seu nen petitet de vacances, concretament a Mallorca. Mm. I se'n van a la platja la seva esposa i el nen, i ell es queda una estona a l'hotel, perquè té un run-run interior. Sí, hi ha algú que li diu, no? Del seu pare. Té com... fa poc que ha mort el pare, i el pare es deia, això és important, José María Gracia, Mm-hmm. És un nom suposat, perquè la realitat és una altra, però això no importa. Jo li vaig posar així. Molt bé. Però és important. I aleshores li dona per parlar amb el seu pare. És un home molt científic, és un professor de ciències, és un home molt racionalista, però té un moviment de cor, per dir-ho així, interior, i li venen ganes de dir-li, pare, papà, mira, estoy aquí, estamos aquí, con mi esposa, con tu nieto, ya lo sabes. I mira, se li posa a dir coses. Ell mateix diu, ¿qué estoy haciendo? Clar, com si estiguessis parlant en veu alta, no? Sí. Que penses i parles a la vegada. Està sol a l'habitació, com si tinguessis una cadira buida davant, cosa que feia el gran Goethe, el príncep de les lletres alemanyes, volia parlar amb un amic, es veu que posava una cadira buida, i li parlava, i li dona. Ell mateix diu, se sent un poc estrany amb si mateix per estar parlant amb el pare, però és tan forta les ganes de fer-ho que ho fa. Que ho fa. I aquí acaba, no passa res més. Va. Aleshores va a buscar el seu fill i a la seva esposa i se'n van a un aquàrium que hi ha allà mateix, al poble, el visiten, el nen disfruta veient uns peixos, els dofins i tal, i quan acaben van a parar a la botiga d'objectes de regal on hi ha un racó, unes quantes estanteries amb llibres. Ell, com que és un home de lectures i tal, mentre el nen està escollint una coseta d'un dofí, etc., veu una estanteria plena de llibres que li crida l'atenció, però no els distingeix. Però li crida l'atenció. S'acosta i tots els llibres que hi ha en aquella estanteria estan escrits per un home que es diu José María Gracia, igual que el seu pare, amb qui una estoneta abans havia estat parlant. Han anat a parar
a un recinte que té una estanteria de llibres, que atrau la mirada d'aquesta persona, que arriba i tots els llibres, igual que fa una estona abans, porten el nom de la mateixa persona, el seu pare, que havia mort, i un senyor, que ha escrit uns llibres, però exactament amb el mateix nom. Això és una sincronia. Clar, és que són aquelles coincidències que a tots ens pot haver passat a la vida alguna cosa i que no entens el per què, no? I tots acabem una mica com somrient, com dient, bueno, és algo. Sí, sí. És perquè necessitem també el creure que hi ha algú més? Aquesta frase que has dit, i ens pot passar a molta gent, jo dic, evidentment que sí. Però has d'estar atent o no? Aquí hi ha unes quantes històries. Hi ha algunes que s'han quedat fora del llibre i hi ha persones que t'expliquen coses similars. I la frase aquesta que has dit, no entenem per què passen, aquesta és la clau de la qüestió. En el llibre diem, passa. És a dir, el llibre està basat en explicar fets reals. Després ve el dir, i què hi ha darrere d'aquesta història, o la que he dit abans, o la que, si vols, m'hi explicaré després. Evidentment, estem davant d'una part de la realitat que no maneguem amb facilitat. Que no podem controlar. Sí, que no tenim paraules exactes, que no tenim una explicació com les que ens agraden, però que hi ha uns fets que estan aquí imposant-se, que ens estan dient, això passa, tu fes el que vulguis, però això passa. Ja ho sabem, que no tenim la capacitat d'explicar això, com expliquem com es munta un moble. Ojo, que de vegades muntar un moble a casa és tremendo. Tampoc és tan fàcil. I tant, i tant. Però, bueno, i de vegades et sobren peces. Que no hi ha escrit un manual d'instruccions. Encara que algunes persones en el món sí que tenen, diuen que tenen respostes, cosa que jo respeto, però no entro directament en això. El que sí està passant aquí és que la realitat se'ns està imposant perquè, com he dit abans, moltes vegades, tampoc tantes, però sovint, a persones diverses, la realitat se'ns presenta. No l'anem a buscar. Se'ns imposa d'una manera que no podem explicar exactament per què. Però això és una qüestió que jo anotaria com a insuficiència del ser humà en el moment actual per poder-ho explicar. Clar. No dono l'explicació. Només dic, atenció, aquí hi ha una pregunta. I tenir una bona pregunta a la vida ja és molt important, perquè et quedes obert, si la vols mantenir, no precipitar-te a contestar. Això és per això o no és per res? No. És que aquí ja passa alguna cosa important. Quedem-nos en la pregunta, què està passant? Clar. I aquesta pregunta, jo crec, és la meva opinió, és com una llavor que queda aquí dins i que pot ser, a mi m'ha passat, que t'obri a que passin més coses o t'arribin coses d'altres persones. Això seria un exemple de sincronia. Després pot haver altres relats que parlen de com algú que no ho buscava, per una situació externa, li explota una comprensió més gran de la seva vida. Un dels relats està protagonitzat per un escriptor francès, aquí bastant traduït i conegut, que es diu Eric Emmanuel Schmitt, que a França és molt popular, aquí s'han traduït obres seves de narrativa, com El senyor Ibrahim i les flores del Corán, es va fer en teatre El visitante, el Teatre Poligrama de Barcelona, fa bastants anys, és relativament conegut, és contemporani. Molt jove, estava fent una travessa pel desert, pel nord d'Àfrica, amb amics seus. I què anava a fer? Una travessa, una experiència. I per una certa imprudència, diríem juvenil, tindria 20 i pico d'anys, va accelerar el pas i es va desmarcar una mica del grup d'amics que anaven amb ell. Es va perdre. Es va perdre en el desert. I es va fer de nit. Va passar això, no? Aleshores, va fer el que va poder, perquè de nit no et posaràs a caminar pel desert. No, i si no portes mòbil, no tens internet. No, ja no quieres caldo d'estafes, no? En desierto i oscures, millor quedar-te, no? Es va tapar, es va quedar en un foradet per no passar fred i va passar la nit. I en aquesta nit, explica ell, de cop i volta, la seva comprensió de la vida i de la realitat va canviar. Va veure la vida d'una manera diferent que explica en allà. I, a més, li va quedar clar quin era el seu camí personal a la vida, a què
s'havia de dedicar, que és escriure, cosa que ha fet i ha fet amb molt d'èxit. Aquest seria un exemple d'una comprensió súbita. Ens quedem sense temps i estaríem aquí hores escoltant, però, a més, si ens expliques, llavors ens quedem sense poder llegir. Sempre m'he quedat a mitges, eh? Ah, així m'agrada. Amb això sempre s'ha de quedar a mitges. M'he quedat a mitges. Clar que sí. Doncs hem de llegir Un resplendor inesperado, que hi ha moltes més històries, com dius, i totes més profundes, a més, més àmplies de les que has explicat. I moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, a tu, a tot l'equip tan simpàtic i a tu per aquesta entrevista tan agradable. Un plaer, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Helena. Un resplendor inesperado. Doncs el llegirem tots, el llegirem per saber quines històries hi ha, perquè de vegades hi ha un per què, però de vegades no hi ha un per què. El que sí que hi ha un per què és perquè ha vingut avui